Hola, nens i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions de Murphy's Law Remorphed. Aquest joc em recorda una mica el que va passar amb el No Man's Sky i Sony. Què vull dir amb això? No és un joc de nous, evidentment, sinó que és un joc que a Nintendo al començament li va donar molt de bombo. Va sortir l'any passat, aproximadament per aquestes dates, si no recordo malament, i el joc va ser un desastre. Funcionava malament, i va passar de tenir una gran presència als Nintendo Direct, tant als grossos com als indies, a passar completament desapercebut. Vist això, la companyia, que es diuen Cosmos, si no me recordo malament, es diuen Cosmoop, si no recordo malament, van agafar i van treure ara, fa 4 dies, el Murphy's Law Remorphed, que seria com un remake, que no és un remake perquè és el mateix joc, però amb una segona sortida, amb més contingut i a veure si així poden estirar més la corda i fer que aquest joc acabi funcionant. Què trobem? Trobem un shooter completament diferent als que tenim a Nintendo i fins i tot podríem dir al mercat. Completament diferent, es basa en disparar, però robar massa del contrincant. Què vull dir amb això? Tu comences sent un personatge d'una mida estàndard i a mesura que vas disparant li vas absorbint la massa del cos. I te la vas posant tu, és a dir, tu comences amb 1,50 m, si no recordo malament, i a partir d'aquí, quan mates i dispares, si apuntes a la cama i fas mal a la cama, doncs la teva cama creix, i el mateix passaria amb els braços, el mateix passaria amb els caps. És un joc una mica raro i m'agradaria que el veiéssiu bé. Abans d'això, quan entrem al joc tenim a jugar, perfil i botiga. En el perfil, pel que he pogut estar veient, sóc nivell 5, he fet unes 10 partides aproximadament, perquè com sabeu, les primeres impressions sempre m'agrada molt ensenyar-vos què és el joc sense ni jo tenir-ne, sense jo ser un professional. Tenim l'arsenal, que aquí podríem veure que a nivell 7 puc tenir un altre slot d'armes, i les armes te les pots anar equipant a mesura que les vas desbloquejant, fins a nivell 14, una mica rotllo Splatoon, eh? Llavors en aquest cas jo tindria una metralladora, una pistola i una escopeta, no? Amb el seu dany, velocitat i oportunitat crítica. I Llana aquí tenia el seu complement, com per exemple Pégame Mucho, que és com, bueno, és un paraigües com si fos Splatoon, que tu el que fas és esquivar les bales. Olele és el tema de, ja ho veureu, fas com uns vessals del terra que et donen velocitat i et curen, la veritat és que està molt, molt, molt bé. I aquest, que és com una espècie de llançagranades. Ara mateix tinc això, vale? Què més? Això és l'arsenal, personalitza. Aquí podem personalitzar completament el nostre personatge, des d'instruments, els moviments que fas quan mates o quan guanyes la partida, el cos, si vols un cos prefabricat es pots comprar, no? amb els seus estils mexicans. I després aquí veiem la cara també, cares prefabricades i cares completament que pots anar comprant. Tinc poques coses, vale? És a dir, jo entenc que aquí, si us fixeu a comprar armes, per exemple, així estem parlant dels moviments, aquí hi ha molts moviments possibles. I a més hi ha els comuns, els raros, els valiosos i els míticos. Això amb tots. Com s'aconsegueixen diners? Evidentment no és un pay to win, tot és, són reformes estètiques i els diners s'aconsegueixen mitjançant partides i kills. Quan tu fas una partida, si guanyes tens més diners que si perds, això com tots els shooters, i a més tens unes missions diàries i unes progressions setmanals. Si aconseguim l'estàtua cada 5 dies ens donarà una pinyata. Aquestes pinyates recorden molt el que seria l'Overwatch. Què són les pinyates? Doncs seria com si fos un petit sobre. Aquí veiem que tanquem la pinyata i ens donen tres objectes. Doncs un ojo izquierdo común, una introducció común i l'altre que ha anat massa ràpid. I ara agafem, per exemple, una altra pinyata totxa, que és un raro garantizado. Aquesta deu ser, mireu, un torso valioso, un raro, un brazo izquierdo común, raro. Vale, doncs ara, per exemple, si jo me'ls vull equipar, no puc perquè vaig amb un... amb un cos prefabricat, però per exemple, si tu vens aquí, vas a cuerpo personalizado. Vale, veig que fins a... no puc desbloquejar-lo fins a arribar a nivell 10 el tema de braç, així que ja ho farem. Però com veieu, és tot completament editable sempre que tinguis el nivell indicat. Vale, dit això, m'agradaria que veiéssiu com funciona el joc. El joc, perquè ho entengueu, és quasi tot online. Què vinc a referir-me? Que sí que és veritat que tu pots jugar
a partides locals, no? Amb amics, o fins i tot amb bots, però és tot completament online. A més, aquests dies l'hem comprat uns quants de la comunitat i ens hem donat compte que si jugues offline hi ha un moment que no pots aconseguir més diners. O sigui, si tu fas 50 partides offline contra bots no podràs aconseguir més diners. Mira, acabem d'entrar en una partida començada. Hi ha bastants modes de jocs que després us les aniré. Una de les millors coses d'aquest joc és el tema de volar. Vale? Com podeu veure, es pot volar quan cous fas com una onada expansiva. Tens una espacial. I després també tenim el tren normal i corrent. I després tenim la secundària, que la secundària va depenent de cada arma. El joc és... Vale, m'ha matat i no sé com. El joc és completament un giroscopi i funciona molt bé. Vale, vaig a centrar-me una mica en el joc, que si no em perdo. Per exemple, aquesta secundària que tinc jo és com per curar-me i per córrer més. Si ho veieu, s'assembla una mica a Splatoon. Dintre dels mapes, a més, hi ha moltes coses. Aquest està fent la croqueta, això què? Vale, mort. I aquí em curo amb això. La veritat és que trobo que és una secundària bastant forta. Les secundàries també es poden canviar. Jo en tinc desbloquejat els dos o tres. Vale, perfecte. Manu, a veure si serà el Manu. Pot ser que sigui el Manu de la comunitat, eh? És que està jugant. Vale, anem bé. No sé què és el que exactament hem de fer. Vale, una altra cosa que no us he explicat és que és raro, eh? Totes les partides, vale, com us comentava abans al principi, es basen en guanyar massa muscular. Tota la teva massa muscular que tu absorbeixes li passes amb aquest gegant que esteu veient a pantalla. I el més gran és el que acaba guanyant. Hi ha diferents minijocs, el típic de portar la bandera i protegir-la. Mira, aquí veieu els diferents tamanys de cada personatge. El Noli ha triomfat, eh? Vale, donarem listo, una altra partida us vaig explicant això. Hi ha diferents... Mireu, fixeu, perdoneu, mireu els meus braços. Aquí podeu veure, he arribat fins a quasi 1,80 m pràcticament i he disparat, entenc, els braços. Costa una mica de pillar, eh? Però és molt fresc, molt innovador i completament diferent a tots els shooters que estem acostumats. Vale, hi ha, com us deia, molts modes de jocs, bueno, molts tampoc, diria que hi ha 3 o 4, o 5 fins i tot, no els he jugat a tots, però n'hi ha un, com us deia, el de capturar la bandera, el de capturar una zona, el de protegir un personatge, el de matar-se a tots, el d'anar a buscar el tio aquell gros, etc. Què ens trobem com a defecte? No tot és perfecte. Hi ha poca gent online. Jo imagino que fa 2 dies que el joc ha sortit, l'han posat a un preu de sortida de 19,99, però està d'oferta a 7,99 ara mateix, diria fins al dia 15. Així que faig aquest directe també perquè veieu com funciona el joc i a veure què en penseu. Sempre que les partides no s'omplen amb gent, posen bots, que no són bots fàcils, són bots complicadillos, la veritat. Farem una altra partida perquè veieu el sistema. Ara també ho veureu, sempre que es fa una partida tu pots seleccionar el mapa que vols i segons el mapa que vols, esculls també el mode de joc que vols. Diria, que no ho tinc massa clar, que no tots els mapes es poden jugar amb qualsevol mode de joc, sinó hi ha mapes que estan completament enfocats a un mode de jocs. Per exemple, no? Aquí ho veieu. Con las manos en la masa, és un estil de jocs. Caza cabezas, és un estil altre de jocs. Morphy Combat és un altre. Hi ha varis. Jo encara no els conec, així que agafarem aquest. Caza cabezas. Els altres són agafat aleatori. Ha tocat aleatori. Ara suposo que ens diran quin és el mode de joc que toca. Cazacabezas. Los avatares han perdido la cabeza, però solo hay una forma de... Vale. Aquest, exacte, aquí ho veieu. Lleva la cabeza de tu cañón y defiéndela mientras se carga. És a dir, hem d'agafar el cap, portar-la al teu canó i esperar a que es carregui la barra. Qui carregui la barra abans guanya la partida. Aquí veiem cadascú amb la seva animació. Aquesta gent veig que sí que porten roba curiosa. Doncs aquí anem. Haig de buscar el cap que està allà baix. Clar, evidentment, els dos equips anem aquí, per tant, aquí hi ha una matança, eh? Puma! Vaja, fava. Vaig a robar el cap. Ah, una altra cosa molt interessant d'aquest joc. I és que, segons la teva... Exacte, ara ho heu vist. Segons el teu cos, no pots passar per tot el mapa. Què vull dir? Que si ets molt gran, hi ha portes que no les passes i has de passar volant. I al revés, si ets molt petit, hi ha portes que no les pots, o parets que no pots arribar a volar.
Així que també el fa el joc molt curiós. Vale, veieu? Es posa aquí el mapa i ara s'ha de protegir. I veieu a la barra de l'esquerra com va carregant. I ara, per exemple, fet especial, que és com una espècie de protector. No ha calgut, però veieu, us ho ensenyo. Vale, hauria d'anar a buscar si trobo... Vale. Aquest pobre, estic segur que és un... que és un tio que encara no sap com funciona. Com us deia, el joc és nou i es nota, que és nou. També imagino que es deu notar que és nou perquè no hi ha hagut cap parche post-densament, cosa que això és bastant raro a Switch. Vale, m'estan disparant i no sé per on. Per darrere? Toma! Vale, com veieu és completament giroscòpia, eh? Aquí ho veieu? I a més es mou bastant ràpid. La veritat és que aquesta secundària em sembla molt totxa, eh? A més serveix per curar fins i tot. Vale, anem bé, eh? Que has d'anar al tanto perquè aquí de seguida poden venir volant o... Fem una escopeta, eh? Bé. Aquest imagino que sí que era un bot, s'ha notat que m'ha estat facilet. Vale, queden 3 minuts d'aguantar, però crec que acabarem abans si aconseguim protegir. Després també hi ha això. Tot això són com dreceres pel mapa que tu agafes per anar-te a altres zones. I com que sóc bastant gran, no les puc agafar. Vale? Si fos petit, les puc agafar. I aquí veieu el marcador, he matat a 4, 2 assistències i no hi mor encara cap vegada. Toma, el mono aquest, pobre. M'està matant. No, m'ha matat! No. Però està a punt... Vale, en el taller 4 segons, però ja està, s'ha acabat la partida, aquí sortiria el meu morfoide, o com es digui el morfoid. I aquí veiem com que hem protegit el canot, llença el cap al meu trasto de fora i s'ha acabat, i he guanyat la partida. Partides fresques, ràpides i interessants, per 8 euros, ara mateix a l'eShop diria fins al dia 15. I a més hi ha doncs, el tema del millor partida, si has fet alguna jugada especial també té la marca, etc. I aquí els diners i l'experiència que et dona i el nivell. No sé quin és el nivell màxim. Va, faré una altra partida. Perdona perquè estic una mica refredat i suposo que se'm nota la veu, eh? Què més us podria explicar? Hi ha una altra cosa que m'ha desagradat i és que no he vist... tema competitiu, és a dir, no hi ha un rànquing o un rango per pujar, és a dir, jugues com amistoses i s'ha acabat. No sé si ho posaran més endavant, imagino que sí. També una altra cosa que no he comentat és que aquest joc ha sortit també per PC, eh? No només per Switch. Ja ha sortit ara fa res, diria que fa 3 o 4 dies. Què més? Es poden jugar fins a 8. Segons com jugues, segons el mode de joc que jugues o la partida que et poses, diria que pots fer també 4 contra 4. Diria que no hi ha crossplay, però em sembla que ho estan mirant de posar pel que he llegit. I a més a la imatge quan jugues online es veu un ordinador i la Switch. Així que segurament, tard o d'hora, posaran el crossplay, imagino. Gràficament tampoc és una experiència bestial. Com podeu veure, és un joc decent. És un joc que, com es deia, val 19 amb 99. I jo crec que és més que acceptable. No sé ara mateix el que ocupa el joc. La veritat, ho hauria de mirar. A veure si ho tinc per aquí... No m'ho diu. Sí, perdoneu, ocupa aproximadament quasi 4 gigas. Vale, aquí, com us deia, selecciona... Ara han fet... Ha tocat a cazacabezas? Ha tocat? Doncs hem de fer un altre mode de joc. Així també anem aprenent de què va. Vale, el Master, no? A veure què tal. Crec que aquest no l'he fet mai, eh? Vale, el jugador más grande de la partida se convierte en el Master y activará su avatar. Vale.
Vale, és a dir, hem de matar i créixer. Crec que ho he entès bé. I una altra cosa, si el teu Morphoid és molt gran, vale, corre menys. I a més és blanco fàcil, perquè al ser gran doncs tens més espai perquè et puguin destruir. Això també és una altra cosa interessant. I a més, segon... Hosti, no sé què ha passat, eh? No sé què... No sé si ha estat una habilitat d'algú. Vale, ara s'ha... Ho estic carregant, treu l'escut. Aquest té pinta que ja no està ni jugant, no? Vale, porto la bandera. Ah, crec que he pillat això, mireu. Sí, sí, he pillat això. Buah, m'ha matat! És una trampa! Hosti, això no ho havia vist mai, eh? Ara sí que estic flipant. Vale, com us deia el joc, he jugat poquet. Veieu aquí la X, no puc agafar la drecera aquesta. Hosti, tio, m'ha tornat a enganxar els pinxos, tu. No me'n recordava. Evidentment, com us deia, no em conec el mapa. Crec que a més estem 2 contra 3, diria. Així que ja puc espavilar. Vale, m'agrada molt la pistoleta. Si voleu, després m'agafo la metralladora. Mira que un petit. Crec que estic fent el bastó, eh? Mola. Déu-n'hi-do. Haig de matar el tio aquell, per això. Per dalt. Le porto jo la gorra. Epa, una trapilla, eh? No! M'està vacilant el joc aquest o què, tio? Al igual no arribo ni flipant. Hòstia, tio. Hi havia una trampa pel mig i per la dreta, tio. Com podeu veure, sóc malíssim. Però podeu veure que el joc és molt divertit. Ara sóc completament petit. Mira, a veure si ara trobo... Mireu, per exemple, eh? Veus, ara com que sóc petit sí que puc. Puti, estic liada, eh? Bé. L'he tornat a liar, tio. No me'n recordo mai que haig de carregar l'arma. Vale. El mono aquest... Ah, no, el mono és el que he matat. Vale, mireu-me, sóc un bitxo raríssim, eh? Si veieu, tinc un braç molt gran i el cos superpetit. Vale, estem a punt de guanyar, eh? A punt. Bé, hem guanyat, perfecte. Vale, és un joc molt curiós, eh? Aquí veiem la imatge final, com el nostre bitxo gros matarà el petit, que ni es veu a la pantalla, perquè deu ser molt petit. Victòria. No sé quanta gent he matat, ara ho mirarem. Crec que me n'he carregat uns quants, eh? El noli aquest és bo, tio. Sí, evidentment el Manu és el Manu, eh? Perquè m'està parlant ara. Vale, nois, dit això, llàstima que Manu no s'hi ha pogut estar aquí, que ens ho haguéssim passat molt bé. Tornarem al menú, mirarem quin nivell és, quin nivell sóc. Sóc nivell... Ah, mireu-me, les diàries, perfecte.
Mira, tinc una estatueta, és la primera vegada que agafo estatueta. Trofeu diari, va, farem foto. Vale, veig que res més, no? No em donen res més, vaig a la piranya, a veure si que a les pinyates, a veure si aconsegueixo alguna cosa més interessant. Mira, m'ha tocat un gros. Mira, carregar ara. Tornem. Es poden comprar també pinyates, però es fa amb diners de joc. Vale? No hi ha... Em sembla, diria que no hi ha per comprar, exacte. No es pot comprar amb diners reals, vale? Així que com us deia, tampoc és un pay to win. Vale, crec que tot ha quedat bastant clar. Si teniu alguna pregunta, deixeu-la als comentaris i espero que us hagi agradat. Recordeu que fins, diria, fins del dijous o divendres d'aquesta setmana està a 199 i a veure si entre tots li donem una mica de vidilla, que a mi em dona la sensació que és una idea fresca, interessant i molt, molt divertida. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adéu!